un futbol a base coordinat per Xavi Castro, David Llobell i Joan Solanes, format per més de 220 jugadors i jugadores que formen 14 equips, dels quals 11 són masculins i 3 femenins. Uns jugadors i jugadores que treballen fort per formar-se com a persones i com a esportistes, els quals somien en poder vestir la samarreta del primer equip en un temps no gaire llunyà. En primer lloc començarem amb la presentació d'aquests equips amb els més petits de la casa, el prebenjamí, l'equip entrenat per Uxio Castro i Xavi Jaime, que juga al grup 9 de la categoria prebenjamí i està format pels següents jugadors: Pau Manso, Ramiro García, Naor Cardoso, Marc Gal, Jordà Alonso, Marco Ramírez, Albert Vicens, Cesc Maireu, David Fernández, Biel Dalmau i Alejandro Pauta. Aquest fort aplaudiment d'aquest prebenjamí de club de futbol. Tot seguit sento que tot s'ha acabat, que no sé aixecar el cap, que no tinc forces per continuar cap endavant. Quan sento que m'he fet petit, que ja no crec en mi, que el món continuaria igual si jo no fos aquí. Llavors m'esforço a recordar la teva cara al meu davant, la meva orella escoltant la teva veu baixet parlant, dient que guanyar-me el destí només dependria de mi. I vaig prometre prendre el repte a partir d'aquell instant. Respira, espera, aixeca't sense pressa, inspira, refesta, la vida al món t'espera. Respira, espera, aixeca't sense pressa, inspira, refesta, la vida al món t'espera. Quan sento que res té sentit, que el món està girat, que no sé com posar un peu a terra i recomençar. Quan sento que no queda res pel que sempre he lluitat i cau cada desig que m'ajudava a avançar. Torno altre cop a recordar la teva cara al meu davant, la meva orella escoltant la teva veu baixet parlant, dient que guanyar-me el destí només dependria de mi. I vaig prometre prendre el repte a partir d'aquell instant. Respira, espera, aixeca't sense pressa, inspira, refesta, la vida al món t'espera. Respira, espera, aixeca't sense pressa,